Un dels programes també que li hem donat més impuls és la compra d'habitatges, que per tant ja estan fets, no s'han de construir, i podem afirmar avui que mai s'havien comprat tants habitatges com s'ha fet en aquest mandat. I precisament l'anunci que podem donar-vos avui, i que estem molt contents després d'una negociació llarga, és que l'Ajuntament de Barcelona ha adquirit el 22è edifici sencer d'aquest mandat. Hi ha 22, a part de molts habitatges individuals, però hem adquirit el 22è edifici sencer, que en aquest cas és l'edifici més gran amb més habitatges que mai hagi adquirit l'Ajuntament de Barcelona. Es tracta d'un edifici que es troba al carrer Encuny i que consta de 114 habitatges, que passen directament a ampliar el parc públic d'habitatge, perquè els habitatges estan acabats, estan en bones condicions i, per tant, de manera automàtica passen a ampliar el nostre parc de lloguer assequible. 114 habitatges, a més, que rescatem de que no caiguin en mans d'especuladors, de fons voltors, que sabeu que són dels que estan fent moltes compres a la ciutat i que hem anat buscant eines per fer que aquests habitatges no caiguin en mans de fons voltors, que moltes vegades després fan pràctiques d'assetjament per fer fora els llogaters i passar a especular amb aquests pisos.